Les jornades d'articulació territorial de l'economia social i solidària a Barcelona són unes jornades que s'emmarquen en el conveni de l'Ajuntament de Barcelona amb Copolis i té la intenció de sistematitzar i generar una línia de recerca a l'entorn de les articulacions territorials de l'economia solidària a Barcelona. Lo que sí que estamos viendo es que a veces con apoyo de la propia Olatucop, a veces desde los propios movimientos o incluso a veces desde algunas entidades ya desde el territorio se están creando sujetos, más allá de la propia Olatucop, que quieren dinamizar la economía social transformadora en su territorio. Entonces, eso es lo que hacemos, generar espacios de referencia. Pueden ser que varias cooperativas o varias empresas comunitarias se asocien en un espacio y generen una expansión, una extensión que ayude a fomentar la economía social. Entonces, generar espacios de referencia, a veces también con la colaboración público-cooperativo-comunitaria de esos espacios. Y por último, generar ecosistemas cooperativos, imbrincando o enlazando tanto empresas comunitarias de la economía social transformadora, pero también el ámbito comunitario en sí, los movimientos sociales y las estructuras sociales que ya están estructuradas. Y entonces generar ahí como ecosistemas, ¿no?, que atiendan las necesidades concretas de los territorios. Entenem el territori, impulsem com un eix vertebrador i una de les coses que donen sentit a la feina que fem. Impulsem és com és perquè està on és. O sigui, si Impulsem estigués en un altre barri seria d'una altra forma i farien coses totalment diferents a les que fa estant al Raval. Les eines que tenim com a Impulsem i com a territori, al final, és traspassar aquests espais de coordinació comunitària i començar a crear projectes de forma transversal entre totes. Deixar de treballar en xarxa per començar a treballar en equip tot el territori. Bé, nosaltres com a Cooperasec, com a xarxa, per una part, hem anat articulant les diferents iniciatives d'economia solidària del barri i la manera com ho hem aterrat ha estat en funció de diferents eixos temàtics que d'alguna manera per afinitat i per projectes que hi havia al barri vam veure que tenia més sentit aquests espais d'articulació. En concret, actualment, nosaltres com a xarxa Cooperasec hi ha un espai específic vinculat a entitats que estan sobretot focalitzades en l'àmbit de les cures, un altre espai vinculat a lo que nosaltres anomenem entitats que estan treballant la transició ecosocial al barri i altres entitats que estan treballant tot el tema de la cultura comunitària. Participem, per exemple, des de la Comissió de Festes Majors de la Sagrera o de Sant Andreu i per l'altra la concreció és en base a necessitats comuns o campanyes conjuntes. Podem estar en la banda més de suport a temes d'alimentació agroecològica a través del mercat de pallers que es fa a la Sagrera cada 15 dies o participar en temes més comunitaris com pot ser en activitats o de l'Ateneu de l'Harmonia o de la Nau Bosc. Això seria la concreció en el sentit que estem movent-nos no només en la banda institucional, sinó que hi ha una diversitat molt gran. La primera dimensión de acompañar a proyectos, hemos conseguido crear una metodología propia, ¿no?, que lleva pues, las acciones formativas, las herramientas que hemos creado para que la gente pueda tanto acompañar como llevar a cabo sus proyectos. Y luego también tenemos un sistema de indicadores que, por un lado, da el marco de qué significa, ¿no?, un emprendimiento social cooperativo y, por otro lado, pues puedes medir, ¿no?, en qué medida has llegado a algunos puntos o no. Y por otro lado, estamos pensando en dar otro salto, poniendo pues, en mano de quien quiera hacer un cofábrica a su medida en su territorio. Estamos creando, en euskera le llamamos Lurralde Eskola Kooperatiboa, que en castellano vendría a ser Escuela Territorial Cooperativa. Y es, bueno, lo que hemos generado en Cofábrica pasaría a ser una herramienta y la visión del ecosistema cooperativo, cómo integramos ahí a las administraciones locales, cómo podemos articular todo eso, creemos que, bueno, que supera o que va más allá, ¿no?, que lo de Cofábrica. Entonces queremos crear eso y ahí es el reto, ¿no? L'activitat del dispositiu de Copolis s'inicia al 2016. Nosaltres hem fet un esforç molt proactiu a través de la pròpia creació de línies estratègiques en l'Ateneu per combatre que l'accessibilitat a aquest recurs que té vocació de servei públic no recaigui només amb les persones que més fàcil d'accés tenen a determinats serveis, no? És a dir, persones blanques o autòctones o de classes mitjanes, no?, amb accés universitari, etc.
Llavors, l'impacte que tenim actualment, tenim anualment unes 1.500 participants, 1.700, fem acompanyament en la creació i generació de llocs de treball i també la consolidació de moltes iniciatives i també generem espais d'intercooperació per promoure la intercooperació de projectes i el seu enfortiment socioempresarial. En el nostre cas ha sigut clau el fet de conjuminar aquests dos mons, les economies transformadores i la cultura crítica. Per una banda, en el nostre territori tenim entitats culturals referents, llavors no podia ser d'altra manera que no les impliquéssim amb l'organització d'això. I un cop ho hem fet, hem vist que hem arribat a molt més públic i a un públic més heterogeni, que potser ens costava arribar com públic jove. A nosaltres el que ens ha passat és que l'esdevenir aquest procés com un espai en el que d'alguna manera les entitats es trobaven i podien parlar, podien veure cap a on volien anar, hem ajudat, o com a mínim ens ha servit, com per crear aquest espai de confiança i de xarxa. La cultura l'entenem també com un espai precisament de trobada, de construir plegades. Podem aportar una cultura que vingui precisament des d'aquesta manera d'entendre-la, des de la transformació i des d'alguna que muta i que es va creant entre totes. Per un costat, hi ha la centralitat que dona l'edifici, la construcció, i per tant el pol cooperatiu, que ens agrada dir que és més pol comunitari i cultural que cooperatiu només, s'està formant a partir d'una centralitat d'un espai, però no només això. També s'està formant a partir d'inserir més necessitats, més entitats, més persones que necessiten això, o un espai per viure, o un espai per treballar, o necesiten dinamitzar el barri antic, que és on se situa aquest espai físic de la Titaranya. A la hora de explicar cómo funciona BDSCOP, me parece bastante clave empezar diciendo que desde el principio hicimos una apuesta por profesionalizar los puestos propiamente dichos de la asociación. También es importante decir, creo, que no nos perdemos en la burocracia. Tenemos estos órganos, coordinación, asamblea y, en casos excepcionales, grupos de trabajo que se forman, pero tenemos independencia de las personas trabajadoras a la hora de desarrollar los proyectos.